Smile and Learn. Hola, amics i amigues de la natura! Alguna vegada us heu preguntat per què hi ha plantes que tenen flors i d'altres que no? Acompanyeu-me a descobrir-ho! Podem classificar les plantes en dos tipus: les plantes sense flors, anomenades criptògames, i les plantes amb flors, anomenades fanerògames. Us explico les característiques de totes dues en profunditat. Començarem parlant de les plantes criptògames, és a dir, les plantes sense flors. La seva característica principal és que no podem distingir els elements que les formen. És a dir, l'arrel, la tija i les fulles no es troben molt desenvolupades. La reproducció és asexual, ja que es du a terme mitjançant espores, que són cèl·lules reproductores que no necessiten ser fecundades per una altra planta. Alguns exemples de les plantes criptògames són les molses o les falgueres. Ara parlarem de les plantes fanerògames, és a dir, les plantes amb flors. La reproducció d'aquestes plantes sol ser sexual. Això significa que requereix la unió d'una cèl·lula reproductora femenina i una masculina. Aquest tipus de plantes sempre es reprodueixen per llavors. Però, què són exactament les llavors? Les llavors són petits cossos que guarden l'embrió per crear una planta nova. Dins de les plantes fanerògames, en diferenciem dos tipus: les plantes gimnospermes i les angiospermes. Les plantes gimnospermes tenen flors poc cridaneres, com les de l'avet o el pi. Les llavors s'ordenen a banda i a banda d'un eix, com aquesta pinya. Us sona haver-les vist mai en parcs i boscos? En el cas de les plantes angiospermes, les llavors es troben dins els fruits durant el procés de maduració. Les flors d'aquest tipus de plantes són vistoses i cridaneres, com les de l'ametller. Que boniques! Que bé que ens ho hem passat! Junts hem après quin tipus de plantes tenen flors i quines no. Sereu capaços de reconèixer-les quan les torneu a veure? Fins aviat! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.